Bé, anem a fer una defensa de la moció que vostès ja saben. El govern d'aleshores va aprovar un pla de Rodalies entre 2017 i 2025 per al País Valencià. I estem a 2021, a finals, i d'allò previst res de res. Com també res de res dels plans anteriors. El plan 2010-2020, res de res. El plan anunciat per al 2022, encara no s'ha presentat, no sabem si serà realitat o no, però estem veient com així se pensen que s'alimenten els plans i les promeses. O els pressupostos generals de l'Estat, tant quan es presenten uns com es presenten els altres, després veiem com inversions que anuncien són molt poquetes, però l'execució és pràcticament nul·la. Són insuficients. I damunt, el nivell d'execució mai arriba al 10% en matèria ferroviària en els millors dels casos. Es tracten tant uns com els altres com si foren una colònia a la qual se li pot espoliar impunement. El pla de Rodalies del 2017, que en teoria està en vigor, preveia 1.436 milions d'euros i tan sols s'estan licitant a data d'avui 9 contractes que representen el 5% del total. Rodalies és un caos. Ahir ho va reconèixer la ministra, que encara que se va donar per satisfeta dient que estan fent moltes coses. I això és mentida, no estan fent moltes coses. Estan fent poc o quasi res. I si creuen que estan fent el correcte, com va respondre ahir, a què es deu aquest caos ferroviari al País Valencià? Tenim freqüències insuficients, vies sense electrificar o sense duplicar, uns temps de viatge que són completament inassumibles, cancel·lacions, anul·lacions, endarreriment dia sí i dia també. Recorden que fa uns dies van haver una vaga ferroviària? Doncs el caos d'aquests dies en vaga ferroviària va ser el mateix el dia després quan se va reprendre tot el servei. Explicaven ahir, per exemple, que en 2019 les cancel·lacions al País Valencià van ser més de 7.500 de trens i l'11% dels que sí que van circular amb un retard superior als 30 minuts. La qual cosa estem parlant d'entre 11.000 i 14.000 trens que van arribar tard. Però únicament tenim les dades dels que van arribar 30 minuts tards. Els que van arribar 25, 29 o 27 minuts tards no ho sabem. No ho sabem perquè tenim un govern que des de fa 2 anys es nega sistemàticament la informació. Quan li preguntem quants trens s'han endarrerit, quants trens s'han cancel·lat, la resposta és que el Ministeri que m'ho busqui jo per internet. I per això després se queixa la ministra que li faig moltes preguntes. Òbviament, li faig moltes preguntes perquè li vull que me doni la informació, una informació que es negue. I sé que sap mal, que tenen vergonya d'aquestes dades, però el que no poden fer és vulnerar el control parlamentari que estem fent des d'esta cambra. I això és una vergonya. Per això continuaré fent-li preguntes i si són 10.000 seran 10.000 fins que no es donen les dades i fins que no solucionen el problema que tenim al País Valencià. Per tant, és un caos. És un caos. I també li hem preguntat a la ministra què fa Juan Carlos Fulgencio, l'anterior delegat del govern del País Valencià que han col·locat com a cap d'un nou xiringuito de Rodalies del País Valencià. I si home fa un any que està en el càrrec i des que està en el càrrec l'únic que ha fet ha sigut empitjorar encara més el servei. Li hem preguntat què cobra i què ha aconseguit. Ha aconseguit empitjorar encara una cosa que era un absolut caos. Les Corts Valencianes van demanar, i també el Consell de la Generalitat, la transferència d'un servei de Rodalies, perquè pitjor no ho farem, ho sabem, és impossible materialment fer-lo pitjor. Igual que Catalunya ha aconseguit la transferència, pensem que nosaltres no som ni més ni menys que altres comunitats autònomes i exigim la transferència de les Rodalies més la justificació que és un caos absolut. Volem que transferisquen les Rodalies, però també que abans invertisquen en tot el que no han invertit. I també que després garantisquen el finançament d'aquestes Rodalies, perquè si els valencians de cada 100 euros que paguem a l'Estat 5, 10, 15 o 20 són per a ferrocarrils, volem que ells tornen a casa i que s'invertisquen, no com ara que no estan invertint-se. I a vegades se diuen que han invertit milionades en el corredor mediterrani i són per a estacions del nucli de Rodalies de Madrid. I està bé de prendre's el tel, tant uns com els altres, no és una cosa personal. Per tant, nosaltres demanem això, que es deixen d'espoliar com a país, que es deixen de tractar com a una colònia i demanem una sèrie de mesures i d'actuacions que són les de sempre. Així no és res nou, així són coses històriques que hem vingut reivindicant en esmenes als pressupostos, en mocions, en debats a les Corts Valencianes o a les Corts Generals. Són les velles reivindicacions i que 20 anys després continuem fent les mateixes vol dir que no hem avançat absolutament res. Diran, no, és que això és una carta reis. No, senyors, estem parlant de molles. I és que inclús les molles, quan no es donen el pa sencer, ens donen les molles, inclús les molles després les furten.
Demanem, com fa el Consell de la Generalitat i les Corts, iniciar el procés de transferència de les rodalies amb les inversions que pertoquen i amb el finançament que pertoquen. I també demanem una sèrie de mesures històriques. Incloure dins dels plans de Renfe i Adif i la demarcació de servei públic la creació d'un nucli de rodalies València-Castelló, amb capçalera a Castelló, per a gestionar el trànsit fins a Tortosa i Tarragona, la qual cosa permetria millorar la presència, puntualitat i horaris d'aquests trens. Dotar d'un servei de rodalies entre Castelló, Vinaròs i Tortosa, i no l'empastre que tenim monumental ara, que contemple la reapertura de les estacions de Santa Magdalena de Polpís i la Ribera de Cabanes. Convertir en rodalies el caos absolut que són ara el tren entre València i Xàtiva i realitzar un estudi tècnic d'ampliació de la línia d'Alcoi fins a Alacant. Una línia de tren de rodalia que connecta Xàtiva, Carcaixent i Gandia. Desbloquejar i iniciar les obres del tren de la costa per a connectar Dénia i Gandia per tren, implementant al seu torn la interoperativitat d'aquesta línia amb el tram d'Alacant fins a Dénia. La creació d'una nova línia de tren de rodalies que connecta Santa Pola amb Villena, vertebrant les comarques del Vinalopó. Estendre les línies de rodalia d'Alacant Múrcia fins a arribar a Torrevella, des de Crevillent, connectant aquest municipi de més de 100.000 habitants a la xarxa de rodalies. Un municipi de més de 100.000 habitants que no té servei ferroviari. Estendre les línies de rodalia de València a Moixent, la Font de la Figuera fins a Caudete. Electrificar la línia de Sagunt-Terol, una línia que encara és línia única i que va en gasoil, ampliant el servei de rodalies de la línia C5 fins a Barraques i a la província de Terol, amb una freqüència i un horari que faci atractiu aquest servei. Recuperar una connexió ferroviària digna en llarga distància entre València, Castelló, amb Terol i la resta d'Aragó. Agilitzar la connexió ferroviària de persones fins al nucli del port de Sagunt. Modernitzar un servei de rodalia d'Elx, la tercera ciutat més poblada del meu país, el País Valencià, que encara compta amb línies sense electrificar ni soterrar i sense doble via, la qual cosa converteix en l'única del corredor mediterrani sense actualitzar. L'execució de la connexió ferroviària a l'aeroport de l'Altet, la qual suposa tota una anomalia per a un aeroport com el d'Alacant-Elx, un aeroport que continua sense tindre connexió ferroviària. I enguany tampoc els pressupostos que ha presentat el Partit Socialista i Unidas Podemos contemplen aquesta inversió. També demanem electrificar la línia C3 fins a Camporrobles, ampliant com a servei de rodalia fins a aquest municipi. Recuperar el tren de mitjana distància entre Utiel i Cuenca, tancat des de gener del 2021. L'excusa va ser el Filomena. El Filomena fa mesos que ha passat i continuem sense rebre resposta de per què han tancat aquest servei ferroviari que unia pobles i comarques i dues comunitats autònomes. Impulsar totes aquelles obres pendents per a garantir l'accessibilitat de totes les estacions ferroviàries valencianes. Encara avui en dia hi ha estacions al meu país que són completament inaccessibles i perilloses. Exigir les inversions pendents perquè el corredor mediterrani sigui el més prompte possible una realitat que vertebre l'arc mediterrani pel Mediterrani, no per la meseta. Andalusia, Múrcia, País Valencià i Catalunya amb Europa. Fer que la ciutat de València deixi de ser, com és ara, el semàfor d'Europa. De nou s'han oblidat del túnel passant i del Parc Central i totes les inversions que necessita la tercera ciutat de l'estat espanyol. També demanem campanyes de promoció d'un servei ferroviari, la implantació de bons multiviatges, la targeta única integrada de tot el transport públic, apostar pel tren com a mitjà de transport col·lectiu contra l'emergència climàtica, a garantir el cost dels bitllets per a fer que tota aquesta gent, aquests 10 milions d'usuaris del País Valencià que han perdut en 10 anys per aquest precari servei ferroviari, puguen tornar a utilitzar el tren. També demanem abaratir la connexió ferroviària del País Valencià amb Catalunya. Saben que per fi, a pesar d'uns i altres, s'ha aconseguit la gratuïtat, recuperar la AP7. Això ha fet que moltíssima gent li resulti més econòmic utilitzar el vehicle particular, i més quan va més d'una persona, per a desplaçar-se entre una comunitat i l'altra o entre la segona ciutat de l'estat i la tercera, i pensem que això és una barbaritat. Fa falta que el tren sigui un tren accessible i més econòmic i més rendible que no utilitzar el transport particular. Garantir unes freqüències mínimes diàries en tota la xarxa que cobrisquen les necessitats existents. De res es val un tren a una hora intempestiva si això no el té que gastar ningú. Millorar les freqüències
a les anteriors que hi havia a la Covid. A la Covid l'estem superant, però les freqüències no les hem recuperades. Millorar horaris, cobrir les vacants de maquinaris. Fan falta 40 maquinistes al País Valencià i ho sabien des de fa molt de temps. Ho sabien des del 2010, saben que se van jubilar 20 i no s'han cobert aquestes places. Cobrir les vacants, desbloquejar la llei de finançament de transport públic, se va aprovar en aquesta cambra a instàncies d'aquest partit i està paralitzada en el Congrés, i pensem que això també ajudaria moltíssim. I el setè punt i darrer és impulsar en coordinació amb les comunitats i altres administracions un servei de transport públic a demanda en les zones i comarques sense transport ferroviari per a garantir que qualsevol persona, visca on visca, tingui accés a un transport públic. Y visto que ustedes no están por la labor de mantener la denominación oficial que marca el Estatuto, hemos presentado un escrito a la mesa para que les recuerde que cuando se habla de la Comunidad Valenciana es Comunidad Valenciana, ninguna otra denominación. En su apartado de infraestructura decía recientemente: Chimo Puig exige al Gobierno impulsar el tren de alta velocidad y la cercanía. Creo que volver a retrotraer esta y mucho menos el Grupo Parlamentario Socialista ha mantenido una actitud distante con este tema. Ha venido a distintas comisiones y en esto tenemos una amplia experiencia los andaluces con la transferencia de competencias que en su día se hizo al Guadalquivir, que después hubo que devolver. Tratar explorar posibles mejoras i, per supuesto... Tot el que demanem. A mi me costa molt d'entendre com sent vostès 8 senadors del País Valencià tinc que dir un senador de Granada a dir-me com estan els ferrocarrils del meu país. Jo no sé com estan els ferrocarrils d'Andalusia ni els ferrocarrils de Granada, però crec que no sé. També sé que vostès faran un poc de vergonya i si així a defensar com estan els ferrocarrils valencians i tenen que passar-li el mort a un company seu. Ho sé per vostè, però bé. Òbviament, vostès fan una sèrie de propostes que diuen convocar la reunió de seguiment del pla. És que podem convocar-la d'ací 5 minuts. Convoquen-la i no hi ha cap problema. Explorar les possibles gestions per a la transferència. És que el seu president autonòmic també ho ha demanat. No fa falta analitzar res. Ho estem demanant des de fa temps. El Partit Popular, que avui s'escandalitza, en 2009, així, en esta cambra, vostès van presentar una moció demanant la transferència. Són molt hipòcrites. Quan no governen vostès, tot és possible. Però quan els interessa canviar el discurs, el canvien sense cap tipus de remordiment. Fa falta fer un poc de hemeroteca i veure què demanen i com canvien d'opinió, depèn de com ho fa el temps. Són vostès el més hipòcrita que hi ha possible. Vostès, totes les propostes que fan ens semblen bé, però el que no sembla bé al Partit Socialista li dic és que això sigui substitució. Vostès diuen dotando adecuadament els pressupostos generals del 2022. És que els han presentat vostès ja els pressupostos i no estan, cap tipus d'aquestes actuacions. Vostès tenen l'oportunitat, quan jo presentaré esmenes als pressupostos, accepten aquestes esmenes i veurem que això anava de veres. Respecte al Partit Popular, vostès volen que ens basem en un pla de 2017 que no s'ha complit res del que s'ha pressupostat. 2017, i ara està vostès governant també des del 2017. No m'interrompisquen, com el 2010 van presentar un pla vostès i no van complir res. Per tant, aquest pla no val per a res, aquest pla val per a tan poquet com el codi que té el Partit Popular. Són propostes, documents que presenten per a després no complir-los. Per tant, això és una proposta de mínims. Que hi ha coses positives? Òbviament que sí, però és que sí, demanem moltes més coses que aquestes. Això és un punt de partida. Ojalà se compliré, tant de bo se compliré. Després presentaran un altre, el 2022, per a altres plans, altres anys. Nosaltres demanem moltes més coses, no únicament rodalies, mitjana distància i moltes altres actuacions que no estan ahí. I respecte al País Valencià, comunitat, com vulgui dir-li, cada vegada que vostès me faran una esmena parlant, dient que no es pugui dir País Valencià, faré això. I després aprofundiré en aquest argument, si no us ha quedat clar. Gràcies. Preguntava des el senyor Fabra que si a la gent del nostre País Valencià li preocupa realment qui té la gestió de les rodalies. Jo crec que això no li preocupa. La gent vol que tingui un servei eficient. I nosaltres pensem, igual que vostès pensaven en 2009, que serà més eficient si gestionem des de casa nostra. La gent vol solucions. La gent que vostès estiguen així, perdent dos plenaris, preguntant-se si són país, comunitat, reino o el que sigui, això sí que no li importa gens. La gent ens paga, sí, per a que treballem per a ells, cosa que vostès miren la fitxa d'activitats que tenen. Vostès no han pegat un brot, especialment vostè. Porta 2 anys, sí, no han pegat un brot i estan cobrant. I les úniques vegades que eixin a aquesta tribuna és per dir si són país o comunitat. Vostès creu que això és treballar per al nostre poble? Això no és treballar per al nostre poble, això és fer... Això és burlar-se de la gent.
La gent que ho està passant mal, la gent que no tenen dignes, avui l'únic que sabran és que al Partit Popular l'únic que li molesta és si són països o són comunitat. Això és el que fan vostès. Un poc de vergonya, no? Vol parlar Parlem de l'Estatut? Aprovada la Constitució espanyola va ser en el seu marc on la tradició valenciana provinent de la històric Regne de València es va trobar amb la concepció moderna del País Valencià. Estatut d'autonomia. Quin problema hi ha en que jo li digui al meu país conforme me dóna la gana? Vostè m'ha de dir a mi com tinc que dir al meu país? Vostè té que dir al Partit Socialista del País Valencià que el seu nom és il·legal? A UGT del País Valencià que el seu nom és il·legal? A Comissió Obreres del País Valencià que és il·legal? Sap el que és il·legal? El que fan vostès és robar com a ciutat de València, on tenen 49 persones encausades. Vostès avui tenen que estar en el Cap Baix Lala o directament fer el que ha fet i si se'n fora de la vergonya que és que 49 membres del Partit Popular de València estan avui encausats, assessors de l'Ajuntament de València. És que vostès no tenen cap tipus de vergonya. I allò de parlar de trens, venen així a parlar si som comunitat o si som regne o si som... A mi és que me dona igual, ho he dit abans, me dona igual com vostè se refereix que a la meva comunitat. Jo vull que vostè treballi per ella. Me dona igual. I li acceptaré que li digui comunitat, que li digui reino, que li digui les tres províncies, que li digui la Nova Espanya. Me donarà igual mentre vostè treballa. El problema és que vostè no treballa i damunt ve així a dir-me a mi com tinc que dir jo a la meva terra. Perquè vostè té un problema d'autoodi enorme. Així sempre estem parlant. Els països catalanes. Qui ho diu així? Qui se refereix a aquest concepte? Vostès, cada vegada que poden, perquè tenen un complex d'inferioritat enorme, perquè vostès odien a la nostra cultura, odien a la nostra llengua, odien al nostre territori, odien als nostres símbols. I quan han estat governant s'han dedicat única i exclusivament a robar. Què és el que han fet? El govern de Camps, els Fabra, els governs d'Olivas, els Fabra, en general. Tots y cada uno. Senadora Pradastén, por favor, guarde silencio. Su grupo tiene un turno a continuación. Muchas gracias, senadora. Claro. Però vostès es molesta molt que la gent que no pensen com vostès puguem ser així i puguem representar dignament el nostre país, tant o millor que vostès. Perquè nosaltres sí que quan eixim a aquesta tribuna parlem dels problemes reals del nostre país i no com vostès. Per cert, este ple tenia que vindre una proposta de llei per a defensar el territori valencià de les amenaces de la llei de costes i vostè la va retirar. Per què? Perquè per la propaganda sí, però després per aportar solucions no estan així, estan únicament per a fer soroll. Nosaltres, posen-se com es dona la gana. No anem a renunciar mai a dir al nostre país conforme es doni la gana dir-li-ho, perquè li tenim respecte, perquè volem la nostra llengua, la nostra cultura, volem continuar sent el que som en este món. Vostès saben que no, vostès quan eixen així mai parlen de la nostra llengua, mai parlen dels problemes locals i mai parlen del que realment preocupa als valencians. Per tant, ni els Borbons ni 40 anys de dictadura va poder esborrar la nostra llengua, el nostre país, ni va aconseguir esborrar el que som nosaltres. Per tant, vostès, que no us fan por, es fan més bé entre pena i llàstima, no van aconseguir-ho, no van aconseguir el que durant 40 anys de dictadura van intentar fer-ho. Com diem, ahir va passar una cosa molt significativa en València. Avui la notícia en València, en els telediaris, és este debat i també el que ha passat a l'Ajuntament de València. 49 càrrecs del Partit Popular encausats. Per molt que criden, per molt que insulten, per molt que cada vegada que pugen així es diguen que no podem dir País Valenciano, ho direm. Se posen com se posen. I a més parlarem dels problemes reals de la gent. Vostès no podran, amb nosaltres, no podran, a la gent que sí que estimem a este país, no va poder els botiflers de Felip V, tampoc podran els botiflers de Felip VI. Per tant, posen-se vostè com es posen. Nosaltres anem a parlar dels problemes reals del País Valencià. Del País Valencià, i quan vostès parlaran de la Comunitat Valenciana, intentarem millorar les seves propostes. Malauradament és que vostès no mai parlen dels problemes de la Comunitat Valenciana seva. Nosaltres sí que parlem dels problemes reals del País Valencià. I els problemes reals del País Valencià és un caos ferroviari, que és del que parlava, perquè segurament és la mobilitat de què estem parlant, que està fet pols per una gestió nefasta com la seva i també com la dels nostres companys del Partit Socialista. Per tant, sé molt que no hem parlat de ferrocarrils en aquest torn, havíem d'haver parlat i tant de bo, encara que no voten a favor, en el debat dels pressupostos se pugui incorporar aquestes peticions. Gràcies. Senadora Pradastén, no tiene la palabra. Muchas gracias, senadora. No tiene la palabra. Senadora Pradastén, le ruego que facilite que el Pleno pueda continuar. No tiene la palabra, senadora Pradastén. Muchas gracias. Muchas gracias, senadora. Señorías, senadora Pradastén, le ruego colaboración. Muchas gracias. Respete a esta presidencia. No está usted en el uso de la palabra, señoría. No está usted en el uso de la palabra, señoría. Muchas gracias, senadora.
Ya veo que sobre la denominación no quiere dar su brazo a torcer. Utilice la denominación oficial que tiene la Comunidad Valenciana. Es lo único que le pedimos y sea respetuoso con nuestro Estatuto de Autonomía.